Eli ho ha intentat. He fet trucades, he enviat correus, faxos, he insistit. Però res. Ni la policia holandesa ni l'Interpol han detectat el Ross en cap de les seves investigacions obertes. I ara què? Normalment es troba la gent que ha desaparegut quan fa servir la targeta de crèdit. Però com que el Ross no en té, és com buscar una agulla en un paller. O sigui que hem de continuar esperant-nos de braços plegats. Mira, de moment aquestes policies ja tenen les seves dades. I la seva fotografia, per si mai sorgeix alguna notícia d'ell. Però a vegades no tenir notícies és una bona notícia, saps què vull dir? Durant tant de temps, el Ross no està malparit. Eli, no tenim indicis per pensar que el Ross hagi desaparegut en contra de la seva voluntat. Possiblement agafés aquell tren cap a Amsterdam i ara estigui fent la seva en qualsevol cas ocupa. Com era la seva intenció? Potser sí. Vols un consell? Segueix fent la teva vida. El Ross apareixerà quan ell vulgui. Si em trobo el Quico, el mataré. Eli, em sap greu. El Fede i jo en tenim part de culpa. El vam deixar fer i ens ha enredat. Només volíem que sabessis que ara el diari el portarem nosaltres dos. Que ja hem retirat tots els articles sobre el Ross i que no tornarem a parlar mai més del tema. A més, he escrit un article explicant tot el que ha passat. Sé que és massa tard, però com a mínim espero que acceptis les nostres disculpes. No, si vosaltres no heu fet res. El Quico ens ha mentit a tots. I m'han picat jo la primera. Si algun dia necessites la nostra ajuda, si des del diari et podem donar un cop de mà per trobar el teu germà... Gràcies. Però el Sergi diu que el Ross només tornarà quan ell vulgui, que perdo el temps buscant-lo. Dona, mira-ho pel cantó bo. Com a mínim sabem que tota aquesta història del penjat és mentida. Ningú li ha fet mal al Ross. I el que sabem també és que el Ross és més cabronàs del que em pensava. Perquè si no està fotut en cap merder, no entenc perquè no vol tornar ni posar-se en contacte amb mi. Aquí té. Home, jo tenia ganes de trobar-te. Eli... Calla! No vull que em tornis a dirigir la paraula. Em sents? No vull ni que em miris. Em fots fàstic. Encara que no em cregueu, jo el que volia era que trobéssiu el Ross. T'hauria de trencar la cara aquí mateix, malparit. I si tornes a publicar res sobre el meu fill, et denunciaré i t'enfonsaré, com ens has enfonsat a nosaltres. Jo no us he volgut perjudicar mai, de veritat, al contrari. Els meus reportatges estaven fets amb la intenció d'explicar el que estava passant, per si hi havia algú que en tingués informació. Però com pots dir això, fill de puta? Eli, va. No val la pena. Anem, que farem tard la recuperació. És patètic. Si no m'atura el meu pare, li hauria fet mal al Quico. És el mínim que es mereix aquest malparit. Quan l'he vist, he sentit molta ràbia. Però la veritat és que quan penso en el Ross sento el mateix. No diguis això. La veritat, si ara tornés, no sé com el rebria. No sé si l'abraçaria o li escopiria. Eli, passa de mal rotllos. Oblida tot això durant uns dies i concentra't en la teva recuperació. Que com més aviat et curis, més aviat podràs anar a Amsterdam a buscar el Ross. Tens raó. Amsterdam pot esperar. Ara he de pensar una mica en mi. Ho deixo aquí, eh? Gràcies. I el Pau i la Júlia, contentíssims, oi? Molt. En Nico i jo els hem comprat una escombra, una fregona i un recollidor. Sí, amb ratlles de colors, que és guapo, però no deixa de ser per recollir la merda. Sí. A més, tot és caríssim. A mi m'agradaria fer-los alguna cosa, però la veritat és que vaig bastant escurada. Ja. A l'escola el paga la baixa? Sí, però gairebé tot ho dono als meus pares. És el mínim. Estic a casa seva i m'ajuden amb la rehabilitació. Ja. I entre que m'he gastat part dels estalvis amb el bitllet a Amsterdam i que no puc fer els cangurs que feia... No. Tia, jo no tinc molta pasta, però alguna cosa et puc deixar, si vols. No, tranqui, ja m'espavilaré. Portaves una bona mitjana, Juli. Però un mal trimestre pot significar no poder entrar a la carrera que vols. Continues volent fer arquitectura? Sí. Doncs demanen una nota de tall alta. Per això vull un profe particular, per tornar a treure bones notes. Home, jo crec que t'anirà molt bé. T'obligarà a aplicar-te. I crec que ara és el que més necessites. Centrar-te en els estudis i deixar d'anar amb segons quines companyies. Vostès deuen tenir una llista de professors particulars, oi? Sí. He avisat una noia que ho fa molt bé. S'està esperant a fora. Ah. Ja pots passar. Hola. Hola.
Us coneixeu, oi? Sí, sí, del barri. Quan voleu començar les classes? Home, a mi em sembla que com més aviat millor. Si a vostè li va bé, esclar. Perdona, però tu treballes al menjador, oi? Sí, però també faig classes de repàs. Perdona, no t'ho prenguis malament, però no crec que algú que treballi al menjador sigui la persona més adequada perquè faci classes al meu fill. Això ho faig per guanyar-me uns diners. Però fa molts anys que faig classes a nois de l'edat del Juli. Potser hauríem de buscar un professor per cada assignatura. Un llicenciat en ciències per les assignatures de ciències, un professor nadiu d'anglès. Això li sortirà més car. Serà més complicat. I la Lili pot fer classes de tot. Tu no t'estimes més un professor per cada cosa? No, no. A mi la Lili em sembla bé. De fet, un company de classe li fa classes i no es pot queixar. Domino bé el temari de totes les seves assignatures. Com vulgueu. Va bé començar dilluns, a les 6? Li va bé? Doncs dilluns a les 6 a casa seva. Que l'Eli li farà classes al Juli. He intentat que li posessin un altre professor, però no me n'he sortit. Però tu t'adones del que se vol dir? Et juro que no hi he pogut fer més. Si hagués continuat insistint, haguessin notat que hi havia alguna cosa estranya. No, ja has fet bé. Però no podem permetre que l'Eli vingui aquí a fer-li classes. És massa perillós. Ara no podem fer-nos enrere. Bé, ens posem nerviosos. Ja pensarem alguna cosa. Però què? No ho sé. I avui no és el millor dia per pensar-ho. Ho has entès? Sí, però el resultat no... És millor que pensis en el concepte més que en l'operació. Hi ha molt de soroll, hi ha molt de soroll. Sí, és molt difícil fer la classe així. Espero que no estiguin molts dies fent obres a casa meva. Doncs el teu pare m'ha dit que en tenen per dues setmanes, segur. Però és igual, buscarem una solució. Ara tornem als radicals. D'acord. Què passa, tio? Ei. Et venia a buscar al bazar. Vens a fer unes birres? No puc, tio. Estic fent classe. Ah, no fotis. Acabeu i ja continuaré un altre dia. No, els meus vells ja en tenen controlat. No ve problemes. Doncs digue-li que no et xerri, que li pagues igualment. Jofre, ens pots deixar fer la classe tranquil, sisplau? Segur que ja és igual. No puc, Jofre. Per segona vegada, vols? Hòstia, què passa d'aquests, tia? No vens? Molt bé. Tu t'ho perds. No sabia que fóssiu amics. Continuem?